L'Esculapi d'Empúries és una escultura grega, considerada la més important que s'ha trobat a la Mediterrània occidental. I la van transportar en vaixell, molt probablement, fins aquí a Empúries. Clar, jo me l'imagino el vaixell embolicada amb una caixa amb tot de palla, protegida, però que possiblement durant aquest viatge ja comencés a patir algun trencament. Perquè, clar, qui sap les condicions del mar que es van trobar en aquella època. L'escultura es trobava a la zona dels temples, i era una divinitat a la qual hi anaven a pregar, a demanar desitjos i favors als ciutadans de la ciutat. En el projecte de conservació i restauració de l'escultura, que s'enfoca com una oportunitat única d'aprofundir en el coneixement de l'escultura, ha suposat una sèrie d'investigacions fent servir tècniques fonamentalment no destructives per estudiar la composició material de l'escultura. I és això el que permet explicar d'alguna manera o entendre o llegir la pàgina de la història d'aquella ciutat grega d'aquell moment. També hem fet un escaneig integral tant de l'escultura de l'Esculapi com dels fragments que es conservaven a la reserva per estudiar els encaixos dels diferents elements, permetent-nos moure aquests volums que pesen molt, volums que fan de l'ordre fins a 600 quilos, de moure'ls dins la pantalla de l'ordinador sense cap esforç. Personalment, trobo realment molt emocionant poder tornar a col·locar fragments trencats d'una escultura que fa 20 segles que no tornen al seu lloc.